L'Ajuntament de Girona ha acollit la presentació del conveni de col·laboració entre la Fundació Banesto i la Fundació Príncep de Girona per donar suport al programa Youth, que recolza els projectes dels joves emprenedors i amb idees de negoci en base tecnològica. L'esdeveniment, que ha estat presidit per l'alcalde Carles Puigdemont, ha comptat també amb la presència del director general de la Fundació Banesto, Francesc Fajula, i la directora general de la Fundació Príncep de Girona, Mònica Margarit. L'alcalde ha destacat que aquest és un projecte molt estimat a Girona perquè apel·la a potenciar els valors de l'emprenedoria. La trobada ha comptat també amb la presència de Carlos Barrabés, fundador de l'Escola de Negocis dels Pirineus. Aquest emprenedor, també impulsor de l'acceleradora de negocis situada a Silicon Valley Step One, ha compartit tertúlia amb dos joves del programa Youth i han intercanviat idees i inquietuds. D'aquesta manera, la Fundació Príncep de Girona posarà a disposició dels millors joves Youth més de mig centenar de places perquè puguin participar al Fòrum Impulsa, una iniciativa creada el 2010 i que té per objectiu generar oportunitats per als joves.